El Observatorio Astronómico de Montsec constituye la vertiente científica del Parque Astronómico, destinado fundamentalmente a la investigación. El otro equipamiento que conforma el Parque Astronómico es el Centro de Observación del Universo. Contiene un telescopio de 80 centímetros de diámetro. Los telescopios se miden en diámetro, no en longitud. Es el telescopio más grande de Cataluña. Será completamente robótico, es decir, que funcionarà por sí solo sin presencia de ningún científico en el sitio. Avui hem presentat el Parc Astronòmic Montsec, que és el projecte que consisteix en un observatori astronòmic per recerca en astronomia dalt de la Serra del Montsec, i també el Centre d'Observació de l'Univers, que és el centre educatiu i divulgatiu i amb propòsits educatius per a escoles, per a universitats i per públic en general, que tenim a la Vall d'Àger, al terme municipal d'Àger, que serà el centre potser més destacat del món en quant a combinar planetari, observatoris i enmig d'un medi natural molt destacat, tant per geologia com per fauna i flora, com és la Serra del Montsec. Es una oferta importante a nivel turístico, pero una comunidad que llega en los últimos años está reforzando otro tipo de turismo. Un equipament relacionat amb el món de la ciència, amb el món de l'astronomia, i també que és un lloc de referència a nivell de tot l'estat espanyol. De fet, és l'equipament més important de l'astronomia de l'estat, millor dit, de la península, perquè no hem d'oblidar que Canàries té un centre molt potent d'astronomia, de referència a el que fa a lo que és tot el món de l'univers. Però el COU sí que serà, i és de fet perquè ja està inaugurat, un element de referència amb aquests potencials que tenim a les nostres comarques.